Bon Hola. dia, Albert. Hola, Bon Albert. dia. L'Albert el tenim aquí, serà qui farà aquesta intervenció, ens presentarà de l'univers virtual real. I bé, l'Albert és el director de l'entorn d'aprenentatge de Pujal, que està a l'Anoia. L'Albert és físic, és meteoròleg i un gran observador. És fundador de l'Astronoia i Astrometeo Agrupacions, que es dediquen doncs, a tot el que és la divulgació de qüestions astronòmiques i qüestions meteorològiques molt lligades a l'Observatori de Pujal. Ell ens presentarà una eina per fer observacions virtuals del sistema solar i d'aquesta manera doncs, apropar una mica més a poder entendre doncs, a l'espai aquest potser més proper. Endavant, Albert, com vulguis. Doncs bé, bueno, podreu veure doncs, això, un petit vídeo que us he passat de 15 minuts per poder concentrar al màxim doncs, tot el que pot donar aquesta eina. Tot i així, la qüestió és a partir d'aquí poder-hi jugar. Endavant. Un momentet, que la Sílvia està fent que el vídeo comenci a emetre's. Les Bé, qüestions doncs, aquestes de... Sí, en el primer de minut del mitjans... vídeo doncs, comento doncs, Sí, si vols sí, que comentar alguna cosa. Sí, l'eina doncs, ens permet observar l'univers virtual per des de fora de la Terra. Tenim programes com l'Estellarium que ens permeten veure doncs, com és el cel des de la pròpia Terra, com ho veurem amb els nostres alumnes, però per entendre moltes vegades els fenòmens astronòmics ens va molt bé poder sortir des de fora. Llavors, amb els nostres alumnes, quan vulguem doncs, explicar doncs, algun eclipsi que ha passat o que vindrà, aquesta eina doncs, ens podrà servir o per explicar el moviment de rotació o de translació dels planetes. A partir d'aquí, doncs, bueno, dono un petit exemple i després és qüestió de jugar i veure la possibilitat. I l'eina doncs, la teniu penjada a l'Observatori, a la pàgina de l'Observatori de Pujal, com ara veureu. Una pàgina nova que vam obrir ahir, aquí veureu l'adreça antiga, i l'adreça actual és la que ja teníem fa una setmana, que és observatori de Pujal. I quan l'obriu, teniu aquest menú, aneu a l'apartat d'astronomia, i aquí al final teniu l'apartat d'eines astronòmiques. Cliqueu aquí al damunt i en pocs segons se us obrirà aquesta pàgina. Aquí hi ha diferents eines. Al final de la pàgina ja trobareu l'eina que ara us vull ensenyar. Abans, però, trobareu altres eines que també us poden ser d'utilitat, com per exemple la posició que està en el moment en directe a l'estació espacial, amb imatges en directe de per allà on està passant l'estació espacial. També tindreu aquí una comparativa, tenim una comparativa entre el planeta Mart i la Terra, amb dades també de la superfície del planeta Mart. Més avall trobareu imatges del Sol en directe amb diferents filtres, d'un satèl·lit d'observació solar de la NASA. A la dreta, que diguéssim, el Sol amb llum blanca, en el qual, doncs, quan apareixen taques, doncs, aquí podreu observar-les. Ara, de fet, el Sol entrarà doncs, en un nou cicle solar i és possible que en els propers mesos tinguem taques. Per tant, és un bon lloc per poder observar aquest Sol en directe. Aquí tenim una altra aplicació, l'Estellarium. Hi ha diferents que permeten observar el cel des de qualsevol punt de la Terra, qualsevol moment de l'any, qualsevol moment, qualsevol hora del dia, per veure doncs, com estan les constel·lacions, on estan els planetes, etc. Us recomanem que, si voleu descarregar-vos aquesta eina, si voleu jugar amb aquesta eina, doncs ho feu descarregant-vos l'Estellarium directament doncs, des del Google. Aquí el que podreu fer és jugar una miqueta abans de descarregar-vos l'última versió, que serà doncs, més manejable que la que tenim aquí. Després aquí baix tenim el simulador del sistema solar, que és el que ara us ensenyo. Si cliqueu aquí al damunt, se us obrirà aquesta pantalla, cliqueu a Start i se us obrirà el programa. En aquest programa, doncs, aquí tenim el sistema solar amb els planetes una miqueta més grans. Us ensenyo ara aquí ràpidament algunes de les funcions que tenim. Amb aquesta d'aquí, amb aquest botó, aquí trobareu doncs, la possibilitat de reduir el tamany dels planetes a tamany real. Llavors, no podrem veure doncs, quin és el seu moviment de rotació. Si el posem augmentat, ens anirà més bé per veure quan els belluguem. Tot i així, recordar doncs, d'avisar els alumnes, d'informar els alumnes que el tamany dels planetes, aquest que hi ha aquí, no és a escala. Podríeu fer llavors un sistema solar a escala, tant del tamany dels planetes com també la distància que els separa, per veure com de separats se situen els planetes. Després aquí, per exemple, podem agafar
inicialment doncs, no ens apareixen els cometes, aquí podem activar o desactivar aquests diferents botons. Si volem que apareguin els planetes, doncs, els cometes, perdó, el marquem. I ara, per exemple, tenim els cometes que estan per aquí a prop. Aquest, el 67P, si el cliquem, se'ns obre aquesta finestra, cliquem al damunt, i aquí, en aquesta finestra, doncs, tenim informació sobre el cometa, l'última vegada que es va apropar al Sol, i la propera que s'hi aproparà. Per tant, també tenim un període, en aquest cas d'aquí menys de 7 anys, i ens dona informació doncs, sobre aquest cometa. Si és un cometa que provoca una pluja d'estrelles, doncs també ens dona aquesta informació. Bé, qualsevol objecte, quan el cliquem, podem agafar i trobar informació sobre ell. Part d'activar, en aquest cas d'aquí, doncs podem amagar ara els cometes. Una cosa que ens pot molestar aquí és el traç de les línies de les constel·lacions. Les constel·lacions s'anirà molt bé doncs, que ens apareguin si estem fent un estel·làrium, si estem veient el cel des de la pròpia Terra, com ho veiem nosaltres, però ara que sortim a fora ens interessa ensenyar altres coses. Per tant, aquest l'amagarem i d'aquesta manera ens quedarà una miqueta més neta doncs, la imatge. Aquí podem buscar els objectes que nosaltres vulguem. En aquest cas d'aquí, aquí tenim més informació d'altres objectes que podem trobar a l'espai, objectes astronòmics, estrelles, etc. L'explorador de planetes, aquest és interessant, aquest el podeu fer directament anant al planeta, per exemple, a la Terra. Cliqueu sobre la Terra i aquí podeu visitar la Terra, que ara ho farem en algun moment, que és anar directament cap a la Terra o directament buscar informació sobre el planeta Terra, que ja teniu molta informació doncs, a internet, o si no, també l'estructura. Aquesta seria potser la que pot interessar una miqueta més per comparar diferents planetes. Per exemple, la Terra amb Mar, tenim aquí el planeta Terra amb aquesta estructura interna, i si anem al planeta Mart, per anar al planeta Mart el que podeu fer és o anar directament així, o podem agafar i veure l'estructura interna del planeta Mart, o haguéssiu pogut fer una cosa que no he fet abans, que és directament des d'aquí dalt, canviar de planeta. L'estructura interna del planeta Mart doncs, té similituds amb la Terra, tot i que no tenim la mateixa informació que tenim del planeta Terra sobre el planeta Mart, però vaja, que seria una comparativa doncs, que pot interessar. Aquí, si aneu cap a dalt, aquí podem canviar directament de planeta, aquesta imatge d'aquí. És qüestió de jugar-hi una miqueta i veure doncs, les diferents possibilitats que hi ha. Aquí ho tanquem i ara vull tornar al sistema solar com estava al principi. Doncs agafem aquest botonet d'aquí, sistema solar, i ens apareix el sistema solar del principi. En aquesta part d'aquí baix, aquí podem canviar el dia, posem el dia que vulguem, per exemple, 3 d'octubre, en horari de matí, i això és el que veiem el 3 d'octubre a les 11 del matí, la posició que hi ha en els planetes. Que volem canviar, per exemple, el pla dels planetes? Doncs clicant amb el botó esquerre sobre de la pantalla, podem aixecar i en aquest cas d'aquí podem ensenyar com els planetes del sistema solar es posen tots en un pla i podem explicar doncs, que quan es va formar el Sol, quan es va formar el sistema solar, vaja, tot era un núvol de partícules. Aquestes partícules, per les forces gravitatòries, van començar a rotar i al moment d'anar rotant, aquesta esfera de matèria es va anar aplanant i va acabar formant un disc de matèria. En el centre es va formar el Sol i al voltant del Sol, les roques, els asteroides i els gasos que hi havia van anar formant els diferents planetes i altres objectes. Això també aquí ho podrem lligar en el moviment d'aquests planetes al voltant del Sol. Si el volem accelerar, es veurà molt bé. Anem aquí al Play, aquí podem agafar i avançar el temps tan ràpid com vulguem. En aquest rectangle d'aquí el que podem fer és que avanci més ràpid, 8 dies per segon, o que avanci més a poc, per exemple, no? Perquè així puguem arribar a veure fins i tot a poques hores o minuts per segon, perquè d'aquesta manera podem veure com és la rotació de cada planeta. També podem viatjar cada planeta mantenint aquesta velocitat perquè puguem comparar, per exemple, doncs, la rotació de Venus amb la rotació de la Terra o un altre planeta, no? O Júpiter, que rota molt més ràpidament. Aquí, si anem una miqueta més ràpid, doncs, es pot observar com tots els planetes giren en el mateix sentit i el Sol també rota en el sentit de translació dels planetes. I lligat amb la formació que comentàvem abans del sistema solar, doncs podem recordar que tot inicialment quan es va formar el sistema solar era el mateix núvol de partícules. Per tant, aquestes van anar rotant per les forces gravitatòries i a dia d'avui doncs, nosaltres observem aquest moviment. De tal manera que si en algun sistema estel·lar trobéssim un objecte que gira al revés,
doncs podríem fer una hipòtesi de que aquest objecte probablement ve de fora d'aquell sistema estel·lar. Molt bé, aquí parem, ara podem anar a la data actual, tanquem i ens quedaria aquest botonet aquí a l'esquerra. Aquí seria per allunyar-nos del sistema solar. Ens desapareixen els planetes, després ens apareixeran les estrelles properes, que veiem a la nit. Val? I finalment, si ens allunyem, allunyem més, aquestes estrelles estan molt a prop nostre, veurem doncs, la nostra galàxia. Val? Una galàxia que també podem bellugar, ho hem fet amb el sistema solar, i més allà ja no podem anar, no podem veure més galàxies que la nostra. Però sí, doncs, serveix per veure el petits que som. De fet, el que veiem a la nit, a simple vista, són objectes que estan molt a prop. Aquí, evidentment, marca altres objectes que podem veure amb telescopi, però els que estan a prop nostre, aquests, els que veiem a la nit, vaja, aquests estan molt a prop nostre comparat amb el tamany de la galàxia que fa 100.000 anys llum d'una punta a l'altra. Bé, ens anem una miqueta més enfora i ara ens anem a visitar la Terra. Fiquem a sobre la Terra i anem a visitar-la per anar a visitar el sistema Terra-Lluna-Sol i aquí veure doncs, algunes cosetes que es podrien fer. Val? Tanquem el quadradet d'aquí i ara aquí es pot veure on està el Sol, on està reflectit. Val? Aquí una miqueta l'ombra. Si anem a buscar el Sol, val? Ens el posem aquí. Ja pot costar una mica al principi, però després en pràctica doncs, es troba. Ara ens anem allunyant, clicant cap a baix. Molt a poc, és molt sensible, per tant, al principi pot costar una mica també. I aquí de cop i volta apareix una òrbita, que és l'òrbita de la Lluna. Anem a buscar a veure on està la Lluna. I la Lluna ara la trobem que està en aquesta posició d'aquí. Si agafem i col·loquem la Terra just davant del Sol, veureu com l'òrbita de la Lluna no coincideix ni per la part de darrere, quan és Lluna nova, ni per la part de... aquí de davant de la imatge, quan és lluna plena vista des de la Terra, alineat amb la Terra i el Sol. Val? En aquest cas, aquí, si estigués alineat, provocaria un eclipsi. Això doncs, és una cosa que es podria ensenyar per explicar doncs, quan es produeixen els eclipsis, també per veure com es produeixen aquí les fases de la Lluna. Val? Perquè, de fet, això es pot ensenyar amb els més petits. Ara se'ns ha anat una miqueta. Podem tornar endarrere, podem picar de nou la data actual, intentar que això vagi a poc al bellugar-se. I aneu veient com bé, això s'anirà bellugant en funció de l'objecte que tingueu clicat, però com el moment que queda a la mateixa altura que el Sol, val? En aquest cas d'aquí, aproximadament l'1 d'octubre, doncs, el dia de lluna plena, doncs no estan alineats. Si anem aquí, ens acostem sobre de la Lluna, clicant dues vegades, tanquem aquí, cliquem, anem directament dues vegades cap a la Lluna, aquesta és la part fosca, ens movem amb el ratolí clicant sobre la pantalla, amb el botó esquerre, tenim la Lluna plena i ara, si ens allunyem, doncs veurem que aquesta Lluna plena és la que veiem des de la Terra. Ens allunyem, hi haurà un moment que ens apareixerà la Terra. I aquí tenim la Terra. Val, pel tema dels eclipsis, podem anar a buscar un dia que hi hagi hagut algun eclipsi, com per exemple el 20 de març del... Ens podem acostar una miqueta més. A poc a poc. Podem anar a buscar un dia d'eclipsi, per exemple el 20 de març del 2015. Val? Si agafem el 20 de març del 2015, ràpidament... Val? Aquí, què ens trobem? Doncs que de cop i volta teníem la Lluna centrada, ara no ens apareix el Sol, perquè aquell dia era un eclipsi de Sol, per tant, si tenim la Terra al final, la Lluna està aquí, el Sol està darrere nostre. Anem a donar la volta. Ens acostem, tenim la Lluna aquí. Ara ens ha desaparegut la Terra, doncs anem una miqueta més endarrere, ens apareix la Terra. I ara, si posem... Val? És les 8 de la tarda, però aquell dia l'eclipsi va ser el matí. Per tant, anem una miqueta més endarrere, fins que sigui el matí. I, de fet, abans de fer això, si parem un moment, aquí ja ens podem adonar que, posant la Terra amb el Sol, l'òrbita de la Lluna creua aquesta alineació que hi ha entre la Terra i el Sol. Podem agafar i tirar una miqueta endarrere per veure que hi ha un moment del matí que coincideixen
la Terra amb la Lluna i el Sol. Per tant, en el cas d'aquí, la Lluna va tapar el Sol a una part de la Terra. Eclipsi de Sol, igual que podríem fer al revés. Bé, si ens anem endarrere, anem a buscar el sistema solar tot directe. Una altra cosa que es pot fer, fiquem el dia d'avui, és ensenyar des de la Terra, des de la Terra, quan veiem el Sol, per exemple, quan veiem el Sol, en aquest cas aquí Venus ens queda a la dreta, que és un planeta visible, a vegades al matí, a vegades a la tarda, però es pot ensenyar des de la Terra, si estem a l'hemisferi nord. Si nosaltres veiem Venus està situat a la dreta del Sol, es pot preguntar als alumnes, aquest objecte el veurem al matí o el veurem a la tarda? Si està a la dreta, a la tarda, doncs aquest objecte deixa de ser visible abans que el Sol, per tant, es veu al matí, sortirà abans que surti el Sol. Això es pot fer en aquest planeta. Si volem veure doncs, altres aplicacions, aquí tenim la Terra amb Mart, molt a prop, i una altra que seria interessant aquí, aquests propers dies, és ensenyar la posició de Júpiter amb Saturn, per observar que, clar, el moviment dels planetes, com més a fora anem, és més ràpid. Per tant, Júpiter, els propers dies, el que farà de cara al mes de desembre, és atrapar Saturn. Canviant el dia, doncs ho podreu trobar. Bé, això doncs, són aquestes petites cosetes que podeu fer amb aquest programa, però se'n poden fer moltes més per tal de poder entendre aquests fenòmens astronòmics. Moltes gràcies. Bé, com més enfora, els planetes van més a poc, eh? Que aquí s'ha colat al revés. Per tant, Júpiter el que fa és estar atrapant a Saturn i el 21 de desembre estaran doncs, sobre l'oest, allà molt a prop un de l'altre. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Albert.